long play per una ànima trista, catedral. Vitralls de llum difusa i violeta, i un nen Jesús de Praga, i un Sant Blai, i un purgatori d'ànimes ploroses, i un gran tapís flamenc amb els apòstols, i una Madonna gòtica esbeltíssima, i un Crist jacent terrible, mesetari, i tombes esculpides amb llatins. I els alts vitralls velaven la claror, i el nen Jesús de Praga duia rínxols, i Sant Blai no tossia, era de guix, i el prudentíssim foc del purgatori cavava pits i sexes de les ànimes, i els apòstols tenien l'aparença de nobles majestats o de reis mítics, i la Madonna es deia de l'estrella, i el Crist jacent era nafrat i tètric, i les tombes sonaven com campanes. Les campanes tocaven a difunt.